Vareu fer una primera residència que seria com el primer episodi de tot un projecte, no? En aquest moment, sobre què esteu fent feina aquí? Sobre què seria aquesta residència? Bé, al final aquella peça que vàrem treballar aquí s'ha quedat, sí que forma part d'un projecte de la maternitat, perquè també va de la maternitat, però ha quedat com una peça independent, perquè va ser molt gratificant treballar el tema de la infertilitat, perquè es va donar el camí, ens va seguir, o sigui, les persones que van parlar, tot el treball que vàrem fer va conduir més en la infertilitat. Llavors vam voler preservar aquesta peça així com a independent, i ara estem amb la part de la decisió, que seria la primera part de la mala llet, i és el que estem treballant i el que mostrarem la setmana vinent. I la decisió en relació també a les maternitats? O sigui, el tema central continua sent la maternitat, d'alguna manera? Sí. És que, clar, la maternitat és un tema molt ampli i llavors vam començar a investigar, i en aquesta investigació el ventall de possibilitats era enorme i hem anat triant a mesura que també hem anat evolucionant com a mares. I llavors, en aquesta primera part és la història de dues dones que una comença a sentir la necessitat de ser mare, i llavors és tot el procés fins a que una de les dues es queda embarassada. I això és la decisió, no? Com han anat prenent les decisions aquestes dues dones, fins a que arriba una d'elles es queda embarassada. I a diferència de l'altra peça, aquesta sí que té text, una dramatúrgia, no? Sí, l'altra es va quedar com una performance perquè nosaltres estàvem investigant més en textures, en les textures de la maternitat, que ens ha servit i ens servirà per a totes. Però l'altra ja es va quedar com a una performance sobre la infertilitat, i aquesta primera és totalment diferent perquè està basada un poc en la biografia d'una de les dues, i hi ha una persona que és Marina Salas que ha escrit aquest text basat en la biografia. La maternitat és una cosa com molt sensible, no? I pot tenir moltes cares. Com ha estat aquest procés de fer feina des d'aquesta part tan privada? Doncs ha estat una mica una teràpia també, un acompanyament totalment, perquè és molt bonic. Jo crec que com a companyia, que ja tots els nostres projectes tenen que veure amb les nostres vides també, i això és el que ens fa arrelar-nos al projecte. I voler contar. Sí, jo crec que és això també, és el motor, és voler visibilitzar una història real, personal, no? Doncs això és un motor que tira molt. I com t'has sentit en el procés? A mi m'ha encantat perquè, més enllà de que és una obra de teatre, per mi ha sigut un acompanyant, totalment. Està sent un acompanyament molt important. Clar, perquè és en present, no? Nosaltres estem contant la història i ella l'està visquent en present, no? El que està passant és el que li està a ella passant ara mateix. I en el procés el que ha passat és que els meus companys, l'equip, et fan preguntes, et fan rascar, et fan anar allà on ja ho has passat i no vols tornar-hi a anar, potser en aquell punt de dolor de dir no, és que és això el que necessitem visibilitzar, torna allà i explica'ns ben bé, no? I això, clar, per això dic que és com una teràpia, perquè realment tot el que tu no vols, que t'ha fet mal i vols ja passar,
i has de tornar, no? Sí. Després també, per exemple, en la performance que vam fer aquí al Teatre del Mar, parlàvem de la infertilitat, que és quan una dona perd el seu nadó, bueno, perd no, es mor, perdó, haig de rectificar. I clar, jo estava embarassada i perfectament podria haver-lo perdut, no? Com que també és molt bèstia des dels llocs que estem parlant, perquè realment és... Vull dir, ostres, ara m'he bloquejat perquè és la sensació, quan he tornat darrere és molt... Sí. Com que arriba molt fins a dins, no? Bueno, i va passar, o sigui, el públic en aquell moment se va obrir... Bueno, després en el col·loqui posterior, jo crec que aquesta part de visibilitzar d'una manera tan clara, no? Una cosa tan... en realitat tan habitual, però que sempre se manté en una intimitat, jo crec que és el que va fer que moltes dones, i bueno, i homes també, perquè havia parelles que també parlaven d'aquest fet, van parlar com si estiguessin parlant quasi en una teràpia, no? Sí. Va ser molt bonic, però a la vegada va ser com presenciar un fet que de portes cap a fora del teatre normalment no passa, no? Bueno, és que jo crec que una mica el nostre projecte vol això, no? Visibilitzar i compartir-ho, no? I sentir les veus, que les veus puguin parlar. De fet, en la primera, en aquesta que vàrem presentar, hi havia les veus reals d'aquestes dones i realment són les que van ajudar a parir aquest projecte, no? I crec que aquesta intenció la mantenim i de fet la gent pregunta, però ostres, no te fa cosa que la teva història... No, al contrari. Al contrari, vull compartir-ho, vull visibilitzar-ho, no? I vull que la gent es pugui sentir identificada i parlar-ne, no? Obrir-ho. Clar, sí, també necessitem que la gent s'obriga, no? Amb nosaltres, perquè sempre hi haurà una xerrada, pues les primeres serem nosaltres per a obrir-se, no? O sigui, com s'obrim nosaltres, també esperem que algú puga també sentir-se en un espai còmode com per a poder obrir-se també. Sí. Veig que esteu preparant l'escenari perquè hi hagi públic al voltant vostre, o sigui que aquí ja esteu parlant una mica de que estigui la gent com molt integrada, no? Des d'un principi. És aquest l'objectiu, que se senti de dins, no? Exacte. Sí, també era la idea que teníem en la performance i al final no es va poder fer per les mesures Covid, perquè no... Sí, sempre ha estat aquesta idea que tot comença com en una mena d'espai que es dona per al col·loqui, no? Que nosaltres formem part d'aquest col·loqui, la nostra manera de contar és a través de les arts escèniques, però estem totes al mateix lloc, totes les persones al mateix lloc, no hi ha una diferència entre públic i... Sí, és com que tot sigui el col·loqui, tot té forma de col·loqui, però amb aquesta presentació, no? Sí, ja sé el que volia dir, que una de les coses que ens va ajudar molt en la residència passada, perquè per fer també una valoració del temps de residència, a banda de descobrir els materials i entrar en aquest món de la maternitat des de matèries, no? I colors i textures i tal, ens vam adonar que volíem anar a l'ombra un poc de la maternitat, tocar algunes cares que no estan visibilitzades, però també que volem donar llum a aquestes cares, no? Com que teníem també la necessitat de que en aquesta peça hi hagi un poc d'humor, hi hagi una mena de salvació, no? Vull dir, que te'n vagis bé, que et pugues sentir identificada, que t'emociones, però també que marxes de la sala amb una bona sensació i amb esperança, no?